El gendre d'Esteve Moret, Josep Blanc, ingressava a presó provisional sense fiança el passat dissabte, després de declarar una hora davant de la fiscal ser l'autor material del crim contra l'ancià de 84 anys. La filla de l'assassinat, Griselda Moret, en les seves declaracions va assegurar que desconeixia la implicació del seu home amb la mort del seu pare i va afirmar també que no va encobrir el seu marit. L'advocada del matrimoni detingut, Andrea Lombana, va explicar que el seu client estava molt confús i que hi ha molts buits en la narració. L'advocada també assegurava que l'home estava penedit pel que havia fet. Se ha declarado culpable de los hechos. Un poco confusos son los hechos. No es muy claro en lo que ha dicho, pero bueno, ha dicho que ha sido él. En principio se lo han llevado a él a prisión, han decretado prisión provisional. Hay muchas cosas que todavía quedan sin quedar claras. ¿Se arrepiente? Claro, está completamente arrepentido, dice que no recuerda, pero que está profundamente arrepentido y ha pedido perdón a su mujer y a su hija. Cal recordar que el cadàver d'Esteve Moret va ser localitzat el diumenge 5 de desembre del 2010, a la tarda en una finca agrícola de Massalcoreig. La víctima estava collint olives amb la seva filla i el gendre en una de les seves finques quan va passar el tràgic desenllaç. Els Mossos d'Esquadra van detenir el passat dimecres a la Pineda de Salou la filla i el gendre de la víctima com a presumptes autors de la mort d'Esteve Moret, després d'una investigació que els últims dies se centrava ja en l'entorn familiar de la víctima. Divendres la jutgessa donava l'ordre de la reconstrucció dels fets, després de que Josep Blanc es desfés moralment i declarés ser l'autor del crim.